A Reus estudiem, treballem, portem la canalla a l'escola, comprem, anem al metge i sortim amb amics. L'Esquerra Nacional volem tornar a l'Ajuntament i convertir Reus en una ciutat sàvia, on viure, conviure i generar riquesa. Creiem que pot ser una capital europea del benestar, de la salut i, sobretot, de la qualitat de vida. Tenim l'obligació històrica de fer-ho. Vaig néixer a Reus el juny del 78, ciutat que estimo i on sempre he viscut. Em vaig llicenciar en Dret per la Universitat Rovira i Virgili i actualment treballo al Departament de Benestar Social i Família. Soc neta de botiguer. El meu avi era el Sans, l'esmolet del carrer de la Galera, i recordo que de petita m'encantava anar a ajudar-lo a la botiga. D'ell n'he après el no voler parentar, el no parlar massa i anar per feina, perquè sempre n'hi ha i no es pot perdre el temps. La meva estima per la ciutat, els lligams amb els ideals d'esquerra i el moment històric que estem vivint fan evident que les properes eleccions seran especials. Reus ha de ser protagonista de la història del nou país que entre tots estem escrivint. El repte és gran, però tinc la sort de fer-ho amb companyes i companys disposats a treballar de valent per Reus i per Catalunya. Ho farem junts!